En nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula l'il·lustre senyor Rafa López. Gràcies, senyora presidenta. Abans de tot, donar la benvinguda i les gràcies per la seva assistència, també per l'altre dia que vam tenir oportunitat de parlar amb les entitats que treballen en l'àmbit de la pobresa, entitats del tercer sector, entitats socials. I és una llàstima que no hàgim pogut parlar avui. Jo sé que aquest és un debat que al govern no li interessava. De fet, no li interessava, que no ha deixat ni parlar amb les entitats i, de fet, si vostès ara veuen el 324, el 324 només a més el que ha dit el govern, però el que diu l'oposició no s'emetrà i, per tant, els ciutadans de Catalunya no el podran veure. Imagini's quin és l'interès que té aquest govern en aquest debat. I jo, després d'escoltar, li he de dir una cosa, senyor Mas. Vostè viu a Ítaca. Els catalans no vivim a Ítaca. Els catalans vivim a Catalunya, sí, senyor Mas. Miri, 820.000 catalans no poden anar camí cap a Ítaca. Han d'anar a l'oficina de treball a buscar feina. 25.000 catalans no tenen aquest temps per fer viatges a Ítaca. El que estan patint és si rebran la renda mínima d'inserció. 53.000 catalans ignoren si continuaran percebent les beques menjadors dels seus fills. A vostè avui ens ha vingut a parlar, bàsicament, diguem-ne, jo li podria dir de 3 mentides. 3. Primera, la pobresa és un problema, sí, ens ha dit, ens ho ha reconegut, però és un problema bàsicament estructural, això ho coincideix amb el senyor Homs, que feia poc ens deia la pobresa no ha augmentat significativament a Catalunya i coincideix també amb la senyora Munté, quan ens deia exactament el mateix. Segona gran mentida, jo no tinc els elements legislatius per fer front a la pobresa, ens ha dit. És a dir, jo no tinc els elements legislatius per fer-hi front. I tercera gran mentida, no tenim els instruments econòmics, és a dir, el de sempre, senyor Mas, Espanya ens roba, bàsicament. Aviso para navegantes. Aquest és el problema, el de sempre. I després ens deia, i això que tenim una bona societat civil, estem d'acord amb vostè, això que tenim un bon capital polític, estem d'acord amb vostè, i això que tenim una bona ciutadania, estem d'acord amb vostè. El que passa, senyor Mas, és que el problema que tenim és que tenim un mal govern. Se'n recorda el que deia els segadors? Allò de visca el rei, mori el mal govern. Doncs tenim un mal govern a casa nostra. Miri, de fet vostès, no se'n posin nerviosos, si acabo de començar, de fet vostès han negat sistemàticament el problema de la pobresa. I tant que han negat sistemàticament que quan aquest estiu va sorgir la problemàtica de la malnutrició infantil, vostès van negar a la Junta de Portaveus i a la Diputació Permanent que el govern vingués a parlar en aquest Parlament. Vostès es van negar i vostès no volien tenir aquest debat. Però, veritablement, vostès poden avui parlar amb les entitats, mirar els ulls a la cara a les entitats i dir que la pobresa no ha augmentat? Els voluntaris del banc d'aliments que veuen que cada cop hi ha més gent que va a buscar aliments, els treballadors socials als municipis que cada cop tenen menys recursos, senyora Rigau, i més demandes, a les entitats, als nostres alcaldes, vostès poden dir realment que la pobresa no ha augmentat? Miri, li dono una dada, perquè no vegin que aquest grup se l'inventa. Aquesta és la realitat d'avui. Per una banda, el govern sostiene que la crisis no ha hecho crecer la pobreza, OMS Dixit. Por una otra banda, cada día caen en la pobreza una media de 88 catalanes según las entidades sociales. A qui hem de creure, senyor president? Al govern, a aquest Parlament, a les entitats, a la societat catalana. A qui hem de creure? A vostès o a la societat? Miri, deixi'm que li doni algunes dades importants per veure com ha augmentat la pobresa. Fixi's. I abans la senyora Rigau ens deia tot allò que estaven fent vostès des del govern, i el senyor Boi Ruiz també us ho explicava, tot allò que estan fent en el govern. Jo porto 10 anys, li reconec que porto 10 anys com a diputat en aquest Parlament, i jo mai he vist que 6 membres del govern sortissin tants membres del govern per explicar tan poca activitat parlamentària. Perquè el que vostès ens han vingut a explicar avui, és bàsicament que fan el mateix de sempre amb menys recursos. Bàsicament ens han explicat això. Perquè si jo ara li pregunto quina novetat hi ha,
Quines polítiques noves vostès han aplicat per la lluita contra la pobresa? He sentit molt bé, senyor Mas, ho he sentit molt bé. Quina novetat hi ha? L'altre dia la senyora consellera en un programa de ràdio, a la SER, li preguntava un dels tertulians, escolti, però faran noves polítiques en aquest pacte contra la pobresa que no acabem de signar mai? Li preguntaven. Noves polítiques o farà una recopilació del que hem fet fins ara? Aquesta és la pregunta que li feien i aquesta és la pregunta que nosaltres ens fem. Miri, li dono una dada. Mirem l'enquesta de pressupostos familiars de l'any 2011. Saben el que veiem? Que les dues úniques partides que augmenten, que els catalans paguen més, saben quines són? Sanitat i educació. Per què? Per què? Perquè són les retallades. Les retallades de la senyora Rigau i del senyor Boi Ruiz el que fan que hagin de ser les famílies catalanes les que paguin allò que la Generalitat els hi treu. Vostès són com aquell que quan no plou dona'm un paraigües i quan plou ho treuen. Sí, els serveis mèdics s'han apujat un 40% i les despeses en etapes no obligatòries un 7,70% i en educació infantil i primària un 12,80%. Per tant, les retallades indiscriminades de la Generalitat han provocat que hagin de ser les famílies les que hagin de suportar aquestes despeses. Segona dada significativa i que és important, el que s'anomena la transmissió intergeneracional de la pobresa, és a dir, la pobresa heretada. Si mirem les dades, el 49% de les persones que tenia dificultats a casa per arribar a fi de mes quan era jove, les té ara, enfront d'un 18% que quan no tenia dificultats a casa ara les té. 49-18. Per tant, hi ha una pobresa heretada a casa nostra. Tercera dada significativa, ha augmentat la pobresa? Sí, però és que ha augmentat la pobresa en el sentit que ha empitjorat aquest sentit de la pobresa. I això ho podem veure en una dada molt significativa que s'anomena la bretxa del risc de la pobresa, bàsicament. La bretxa, que és el que ens mesura aquelles persones que estan en risc de pobresa, quin percentatge cobren menys de la mitjana. I veiem que la bretxa ha augmentat del 23,1 al 31,1, és a dir, 8 punts. S'ha agreujat la pobresa que tenim a casa nostra. Quarta dada significativa, aquest augment ha estat molt més significatiu als menors de 18 anys, que han passat en aquesta bretxa un augment de 13,1 punts amb menors de 18 anys. Per tant, tenim un problema importantíssim actualment de pobresa infantil i pobresa juvenil. I després el que sempre ens deia la senyora consellera, les efectivitats de les polítiques socials. I ens deia, és que aconseguim reduir un 7,2%. Les darreres dades que tenim nosaltres són del 2011, ara es publicaran dintre de poc les dades del 2012, i ens deia, és que reduïm un 7,2%. Sí, però la Unió Europea ho redueix un 9,1%. Un 30% més d'eficàcia. Aquest és on ens hem de plantejar. I sap quin és el problema? Podem fer cofoisme, com fa vostè, senyora consellera, dir ja reduïm un 7,2%, o podem veure la realitat. I la realitat és que per molt que reduïm, hi ha un llindar que no passem de baix, que és el 18-19%, que sempre les entitats socials, quan parlem, ens diuen aquesta pobresa estructural que el president feia referència, el 18-19%. I les polítiques que hem d'aprovar en aquest Parlament és precisament com reduïm no només aquesta pobresa estructural, sinó la pobresa conjuntural que tenim a casa nostra. I sisena dada fonamental. Per molt que els percentatges ens puguin dir el contrari, l'augment de població fa que conjuntament amb aquest 18% de pobresa que tenim a casa nostra hi ha hagut un augment durant la crisi econòmica de 543.000 catalans que ara són pobres i que no ho eren feia pocs anys a l'inici de la crisi. Aquesta és la realitat. I podem fer dues coses, senyors del govern i senyores del govern. O fer cofoisme, o dir que aquí no passa res, o donar les culpes a un altre, o realment pensar que estem en una situació d'emergència social. I ens ho diu tothom, senyora consellera. Ens ho diu l'enquesta de condicions de vida, ens ho diu la Creu Roja, ens ho diu el síndic de Greuges, ens ho diu l'informe de la FADAE, l'informe d'UNICEF, l'informe de Càritas, l'informe de l'INSOCAT. Aquest és el plantejament. Les entitats que avui han vingut a dir-nos quina és aquesta emergència social. Per tant, podem fer dues coses. O negar la situació o posar-nos a treballar. Assolir consensos en aquest Parlament sobre pobresa, crear un sistema d'inclusió social, no només parlar de pobresa, sinó un sistema d'inclusió social fort a Catalunya i augmentar la intensitat protectora de la Generalitat de Catalunya. Segona gran mentida que ens ha explicat aquest govern. Ells prioritzen les polítiques socials. Ens diuen, nosaltres prioritzem les polítiques socials, el problema
i ens ho ha dit el senyor Mas, diu, no, nosaltres prioritzem, tenim un pressupost del 70% i prioritzem la sortida de la crisi. Que aquest govern prioritza la sortida de la crisi? Escolti'm, aquí l'únic que està prioritzant la sortida de la crisi en el seu plantejament dia a dia és el govern de l'Estat. Aquí l'únic que està fent... Sí, aquí l'únic que està fent reformes importants... No tenim cara, no cal que faci... Escolti, senyor conseller, no cal que faci aquests... L'únic que està prioritzant... Un moment, senyor diputat, esperi un segon, sisplau. Sí, senyora presidenta. Esperi. Sobretot el conseller d'Economia. Ja pot, que és molt expressiu. Senyor diputat. No, per la gent que no ens vegi, que ens ha dit que tenim molta barra, bàsicament. Senyor diputat, continuï. No se m'enfadi, senyor conseller d'Economia, que és un debat parlamentari. Ha d'estar acostumat a que l'oposició li digui les veritats. L'únic que està fent reformes és el govern de l'Estat. Miri, li posaré un cas. Miri, nosaltres hem fet en les reformes una reforma laboral que està donant els seus fruits. Hem fet un model de col·locació laboral, sí, esteu d'acord. Hem fet una reforma municipal, sí. Hem fet una reforma també en l'àmbit de l'educació, hem fet una reforma en la unitat de mercat, hem fet una reforma en l'àmbit de la justícia, hem fet una reforma en l'àmbit dels col·legis professionals, hem fet una agència reformista. Aquí hi estem tots d'acord. Aquí els únics que són contrarreformistes, que no volen modificar el que tenim, que tenen una visió... Senyores diputades i senyors diputats, demano silenci. Jo veig que... Demano silenci. No, vostè, senyor diputat, ara calli un moment, Callo. Calli un moment. Continuï. Aquesta és l'activitat reformista del govern de l'Estat. Activitat compromesa, per exemple, en les institucions europees. Però, clar, aquí hi ha dues formes de veure la cosa. Les institucions europees que ens estan felicitant per les reformes que estem portant a terme i el govern de la Generalitat que el que fa és contrarreforma, amb una visió, com li deia, una mica carca, antiga, mantenint el que hi ha. I vostès què han fet? Perquè les dues úniques grans iniciatives que vostès han plantejat en aquest Parlament sobre l'àmbit educatiu, l'àmbit social i en l'àmbit econòmic, el seu soci de govern, que avui malauradament no ha pogut estar aquí, l'única gran proposta econòmica que ens va fer és aturar l'economia catalana. Aquesta va ser l'única gran proposta que ens va fer i després vostès, i el senyor Vila no ens ho ha dit, i quan parlaven dels pressupostos, una gran proposta de política social era vendre's pisos socials. Aquestes van ser les grans propostes que ens va fer. Però miri, jo m'he llegit les seves propostes de govern. Sí, jo m'he llegit les seves propostes de govern. Miri, vostès han aprovat una llei de simplificació econòmica, com van prometre? No. Vostès han aprovat la llei de suport al treball autònom? No. Vostès han aprovat una llei de contractes del sector públic? No. Vostès han aprovat la llei d'ocupació de Catalunya? De moment no. Vostès han aprovat la llei reguladora de l'activitat del comerç? No. Vostès han aprovat la llei de formació professional? No. Vostès no han fet cap tipus d'activitat. Vostès no han fet cap tipus d'activitat i, per tant, no ens pot venir aquí a dir que vostès prioritzen la sortida de la crisi perquè no és. Miri, sap el que ha estat aquest govern? El govern de les retallades indiscriminades. Vostès han estat Aquesta és la realitat. Vostès van ser els primers de la classe en retallar de manera unilateral. I li podria llegir, i no li llegiré perquè no em donaria temps de llegir tot el que voldria dir, però totes les retallades que vostès han fet. Miri, van endurir les condicions per accedir a la renda mínima d'inserció. Van retallar 20% les ajudes a la discapacitat. Van suprimir la universitat als ajuts per part, adopció, acolliment o tutela. Van augmentar el copagament fins al 54% en molts dels serveis que alguns hauran de pagar 600 euros. Van reduir un 70% els programes de suport a les famílies, 50% els programes de suport a la discapacitat, deute de 90 milions amb les residències, una retallada del 50% dels horaris de vetlladors, un deute de 35 milions d'euros als consells comarcals. Han, diguem-ne, suprimit de manera unilateral la prestació econòmica vinculada. Han reduït el finançament per alumne a les llars d'infants, és una llàstima que ara no sigui la consellera d'Educació, passant de 1.800 a 875 programes i van desaparèixer l'any passat les partides de recolzament a les famílies en situació de vulnerabilitat als contractes programa. És molt senzill. Vostès estan prioritzant una altra agenda. Vostès en aquests moments estan prioritzant l'agenda independentista, la via catalana per la independència en comptes de prioritzar la via catalana social. Aquests són les seves prioritats, però després no ens vinguin a dir que els problemes els tenim uns altres. Miri, jo em llegia abans de venir el pacte que vostès van signar, l'acord amb Esquerra Republicana, el seu soci de govern,
després diré algunes paraules del que ha comentat el senyor Amorós, el seu soci de govern, i em llegia l'acord de legislatura. Un acord de legislatura que té dues parts interessants i importants. Diguem-ne una agenda social i diguem-ne una agenda nacional. I quan mirava l'agenda social veia tot el que havien fet o no havien fet i m'ho mirava i deia: han impulsat el Pacte Nacional contra la Pobresa, senyora consellera? De moment no. No, de moment no està signat, Porten 3 anys i encara no l'ha signat. Bueno, la realitat és aquesta. Han treballat per assegurar la continuïtat dels centres especials de treball? Sí, parli amb els centres especials de treball. No s'ha reunit ni tan sols la comissió. Senyors diputats, està intervenint el senyor López, sisplau. Per alguns és cinisme, per altres són realitats. Han impulsat la llei de reforma de la renda mínima? Em diran que sí. Ah, no, aquí callen. No l'han impulsat. Ha hagut de venir la societat civil a dir-nos que l'hem d'impulsar. Han garantit l'estabilitat de les entitats del tercer sector? Sí, ens diuen que sí. Bé, 90 milions d'euros de deute. 90 milions de deute, com en tot l'àmbit de residencial, etc. Han desplegat el pla de família, un pla de família que ningú coneix, que no està publicat, que ningú coneix. L'han desplegat? No l'han desplegat. El que van fer és reduir un 70% les ajudes a les famílies. Han promogut el pacte per la infància? Aquest sí. Aquest l'he de reconèixer que l'han promogut, l'hem signat. Ara, això sí, després ens ve les entitats com FEDAIA, que em deia que del pacte no veien la realitat en els pressupostos. És a dir, una cosa era el que pactaven i una altra cosa que no veien la realitat pressupostària. Han fet la llei catalana de l'autonomia personal? No, ni s'està ni se l'espera. Hi ha esborranys, però encara no tenim res. I han abordat mesures correctores i consensos pel bon funcionament del sistema inclusiu educatiu? No, de fet, fa poc el síndic de Greuges ens alertava que tenim l'escola cada cop menys inclusiva. Aquesta és l'agenda social. A vostès els hi pot agradar més o menys. Vostès poden venir tots els consellers en fila índia a dir-nos que fan moltes coses, però el que vostès pacten, el que vostès acorden, no ho compleixen. Aquesta és la realitat. Ai, anem a l'agenda independentista, l'agenda nacional, l'agenda patriòtica. Formular la declaració de sobirania del poble de Catalunya. Aquesta, sí, ja l'han fet, van córrer molt, perquè teníem molta pressa, tenim molta pressa per això. Per acabar amb la pobresa, no, per això tenim molta pressa. Aprovar la llei de consultes. Bueno, ja diuen que la tindran, estan fent tots els possibles per tenir-la. Obrir un procés de negociació i diàleg amb l'Estat? Home, vostès ho intenten, Vostès ho intenten. Crear el Consell Nacional per la Transició? Sí, ja el tenim. 2 consells, a la Mediterrània, el de Líbia i el nostre. Molt bé. I CiU i Esquerra es comprometen a convocar la consulta. Això sí, posar data i pregunta. Això sí. És a dir, aquesta és la diferència, senyor Amorós, l'agenda social i l'agenda nacional. I vostès han prioritzat en els despatxos l'agenda nacional. I en l'àmbit social què han fet? Jo ho resumiria una mica com el síndrome del telenotícies. Ens han vingut i quan vam parlar dels pressupostos de la Generalitat ens van dir que hi havia algunes partides que augmentaven moltíssim i que feien, i realment han augmentat. El síndrome del telenotícies, què vol dir? Que quan surt algun programa a la televisió, corren, no sé si Esquerra truca a Convergència i Unió, i corren per posar-hi remei. Que hi ha un problema de beques? Molt bé. El diem, votem al Parlament i diem que hi haurà beques per tothom. Però, ai las, mentre diem que hi ha beques per tothom, ens ve la FAPAC amb la realitat del dia a dia, no la realitat d'Ítaca, la realitat del dia a dia, i ens diu que al Baix Llobregat i al Vallès Occidental 5.000 nens es queden sense beca. Aquesta és la realitat. Diem que la renda mínima augmenta? Sí, i s'ha augmentat 173 milions, però encara ni la consellera Munté ni el conseller Puig ens han dit si aquelles persones que porten més de 5 anys perdran la renda mínima o no la perdran. Vostè va fer l'anunci. I, per tant, no sabem el que passarà. La pobresa energètica és un problema? Sí, la pobresa energètica és un problema. Fem un decret que el que fa és simplement demorar el problema. Vostès creuen, senyor Puig, sincerament, i ara li posaré un exemple molt clar, vostè creu que aquell que no pot pagar l'aigua, la llum, al desembre la podrà pagar a l'abril? És que ens ve el problema ara. Aquestes són el maquillatge en les polítiques socials que vostès han fet, és a dir, el síndrome del telenotícies. I ara ens anuncien una activitat legislativa frenètica i ens diu el senyor president que resulta que vostès no tenen cap tipus de competència i ens ha dit exactament no podem legislar en temes bàsics. Ens ho ha dit, senyor president, ho ha apuntat concretament. Bàsics.
No podem, legislació bàsica, no podem. Bueno, no juguin les paraules perquè el que vostè li vol transmetre als ciutadans és que no té instruments legislatius. Doncs miri, Estatut Constitucional, sí, sé què vol dir legislació bàsica de l'Estat, sé perfectament què vol dir. I gràcies a la legislació bàsica de l'Estat tenim un estat en igualtat entre tots els ciutadans. Aquest és l'esperit, sí, aquest és l'esperit de la Revolució Francesa. Aquest és l'esperit de la Revolució Francesa. Igualtat de tots els ciutadans i ciutadanes, independentment d'on visquin. Aquest és l'esperit. I suposo que vostè, senyora Rigau, i vostès voldran que aquesta igualtat també existeixi. Senyor diputat, pari un moment. Jo no pensava que la meva intervenció... Pari un moment, calli. Esperi un segon. Senyores diputades, senyors diputats, no patiu. si no estan en silenci no acabarem, Tinc intervenció per Continuï, senyor diputat. Sí, gràcies, senyora presidenta. Aquest és el concepte. Qui no aspira a tenir igualtat entre tots els ciutadans i ciutadanes? Qui no aspira avui en dia? Si vostès no ho aspiren, digui-ho. Això és prerevolucionari, això és predemocràtic. Miri, m'agafo l'Estatut Constitucional que tenim a casa nostra. Article 24.1. Accés en condicions d'igualtat als serveis socials. Article 24.3. Renda garantida de ciutadania. Article 42.1. Fa un manament de promoció de polítiques públiques que fomentin la cohesió social. Article 42.2. Obligació de vetllar de manera especial per les persones que es troben en situació de pobresa. Article 166. Les competències exclusives de la Generalitat en matèria de serveis socials. Algú pot venir a la tribuna a dir que no té competències per aplicar polítiques socials? És més, vostès tenen totes les lleis sectorials per poder aplicar. Tenen la llei de serveis socials, tenen la cartera de serveis socials, tenen la llei d'educació, tenen la llei de drets i oportunitats per a la infància, té la llei de prestacions socials, té un pla integral d'infància, un pacte d'infància, contractes programes als ajuntaments, taules d'infància, grans consensos en aquests parlaments, mocions aprovades. Què més necessiten? Què més necessiten? Finançament. Ja aniré, no es preocupin. Finançament, sí. Ja aniré, no es preocupin. No calen noves lleis. Senyora diputada, tranquil·la. Portaveus de Convergència i Unió, tranquils. Convergència i Unió, tranquils. No calen nova legislació. El que cal és aplicar el que tenim. Tenim les competències i tenim la legislació. I no calen més fotos, senyora Munté. No cal fotos. El sector no li està demanant fotos. El sector el que li està demanant, precisament, són resultats. I jo entenc que vostès diguin que això no tenen competències, perquè me'n recordo que fa poc i en una resposta a un altre portaveu parlamentari, em sembla que va ser del senyor Herrera, i va dir, escolti, això de la pobresa és un tema dels ajuntaments. Nosaltres el que farem és ampliar la partida dels ajuntaments i ja s'apanyaran els ajuntaments, perquè això és la competència dels serveis bàsics. Molt bé. I quan veiem en el pressupost l'augment de partides en els ajuntaments, veiem que les partides per inclusió social augmenten un 15%. Sí, senyora Munté, augmenten un 15% i per tant hem de reconèixer 10 milions d'euros. Això és el que els ajuntaments tenen, no ens podem queixar. Llavors li diuen als alcaldes que no es poden queixar. No es poden queixar. 10 milions d'euros. Però si mirem les altres partides veiem que hi ha. Augmenten 10 milions d'euros en inclusió, mig milió d'euros menys en famílies, 6 milions menys en immigració, 900.000 euros menys en atenció a la infància, 1,6 milions menys en polítiques de joventut, 150.000 euros menys en polítiques de dones, 1,2 milions menys en acció cívica. És a dir, en total, les transferències als ajuntaments baixen 258.000 euros. Aquesta és la realitat. I a sobre tenim la cacicada de la vicepresidenta Ortega, quan en el Fons de Cooperació Local passem d'una partida de 118 milions d'euros per als ajuntaments a una partida de 37,5 milions d'euros. Aquesta és la realitat del seu govern. És a dir, un govern que genera pobresa, en aquest sentit. Un govern que genera pobresa. I ara que parlo de la senyora Ortega, mire, fa poc llegia unes declaracions seves que va fer en aquest Parlament i em semblaven interessants. Deia, perquè els drets que tenim avui en dia, la renda mínima, les beques, no són drets subjectius, són drets a disponibilitats pressupostàries. Si hi ha diners, hi ha diners, si no hi ha diners, no tens drets. I jo llegia unes declaracions de la senyora Ortega que deia: no escatimarem recursos perquè les consultes desenvolupin la màxima participació, rigor, transparència i seguretat. La partida és ampliable fins on sigui necessari. Això sí. Per la consulta, partides ampliables fins on sigui necessari. Per les polítiques socials, els drets no tenen a veure.
I tota la culpa, com ens deia el senyor president, és de Madrid, per suposat, i de Brussel·les, perquè el dèficit el defineix Brussel·les, no el defineix només Madrid. Ara entenc per què vostès volen sortir d'Europa, perquè potser no volen que els defineixin el dèficit des de Brussel·les. I gràcies que definim dèficit, perquè recordem que alguns van deixar 2.000 milions de deute, d'interessos de deute que hem de pagar cada any. Imagini's què faríem amb 2.000 milions si el tripartit no ens hagués deixat aquests 2.000 milions, què podríem fer en polítiques socials? Imagini's què podríem fer, molt. Alguns van multiplicar per 500 el deute. Però ens diu que no tenen altres recursos i que donen màxima prioritat a les prestacions. Miri, jo he fet una comparativa i he anat mirant les dades que ens donen el Ministeri, comparant totes les comunitats autònomes, perquè això dit així pot semblar que a Catalunya ens maltracten, com sempre ens diu des del govern de l'Estat. Jo he fet una comparativa amb les dades d'altres comunitats autònomes i veiem que Catalunya és la comunitat autònoma que més ha retallat en polítiques socials i, en canvi, és la que menys ha retallat en altres coses. Però miri, deixi'm que li digui una cosa. Hem mirat quina és la capacitat d'inversió, de despesa de la Generalitat en els seus pressupostos d'enguany per habitant. I quina és la despesa que té altres comunitats autònomes d'euros per habitant. I veiem que a Catalunya, amb les dades del Ministeri, és a dir, les dades que publica, i suposo que el conseller, no em dirà, el conseller coneix bé els projectes de pressupostos, sí, conseller, ho coneixerà molt bé, i veurà que la capacitat de despesa de la Generalitat de Catalunya és de 653,39 euros més per persona que la resta de comunitats autònomes. Això és la realitat. En canvi, mirem les partides de política social, i aquí els dic les dades perquè sàpiguen educació, política social i sanitat, i veiem que la Generalitat de Catalunya destina 208 euros menys per habitant que la resta de les comunitats autònomes. On van a parar aquests 861,39 euros? On van? No ho sabem. No ho sabem. En polítiques socials no. Però després no ens vinguin aquí a dir que no tenen recursos. És que clar, aquí està el tema. Aquí està el tema. Quan tenim uns 800 euros de decalatge, vostès no es poden dir que la culpa és dels altres. La culpa és del mal govern de Barcelona, no dels governs d'altres llocs. Però fixi's, hi ha una diferència, i jo sé que hi ha debats molt greus. Jo mirava les dades d'altres partides, i vostès mantenen el que diem l'administració, la partida burocràtica. Perquè jo em pregunto, realment, amb aquests discursos que vostès fan en l'àmbit de la manca de recursos, en una època de crisi econòmica, realment podem tenir la classe millor pagada de tot Espanya? Perquè fa poc llegia una informació que deia que 56 dels seus alts càrrecs cobraven més que el president del govern de l'Estat. 56. Que 100 alts càrrecs més cobraven més que la vicepresidenta del govern. Per rendes mínimes no n'hi ha. Però per tenir la burocràcia millor pagada d'Espanya sí que n'hi ha. És a dir, fixi's, 102.000 euros per al director del programa de definició del model d'administració tributària. Clar, és una estructura d'estat, aquí no podem retallar. 102.000 euros per al director de l'Institut d'Estudis Autonòmics. 164.000 euros per al director de la Televisió de Catalunya. Per cert, parlant de televisió, saben que vostès que tenim la televisió millor pagada de tota Espanya. La millor pagada de tota Espanya. Nosaltres hem fet algunes mesures doloroses a altres parts d'Espanya, com a València, saben el que van fer. La diferència... Sí. No, escolti'm, la diferència està molt clara. Jo li explicaré. A València preferim tancar televisions per pagar polítiques socials, mentre que aquí el que fan és retallar polítiques socials per poder pagar televisions. Aquesta és la diferència, escolti'm, aquesta és la diferència. Em mirava un altre informe sobre la reordenació, fixi's per què li dic això de la burocràcia. Miri, informe de la reordenació del sector públic autonòmic. També dades de l'1 de juliol del 2013. I vaig directament a les conclusions, és l'únic que he pres perquè és un informe molt ampli. En quant ha reduït el conjunt de comunitats autònomes la seva administració pública, la seva burocràcia, les seves empreses, els seus organismes autònoms? En 4.042 milions d'euros. En quant no ha reduït la Generalitat de Catalunya? 10,9 milions d'euros. El valor.
Bueno, escolti'm, bueno, és fals, d'acord. Aquesta és la realitat. Clar, perquè vostès prefereixen... Sisplau, deixin que acabi el diputat, sisplau. Sisplau. Gràcies. Senyor diputat, continuï. Gràcies, senyora presidenta. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Per tant, lliçons poques. Lliçons poques. El que hem de fer són assumir les responsabilitats, assumir els recursos que tenen, assumir les competències que tenen i posar fil a l'agulla. Nosaltres presentarem 10 propostes en aquest sentit. I algú ens comentava, algú d'altres grups parlamentaris que han intervingut, ens comentaven sobre l'injust repartiment dels pressupostos a nivell d'Espanya, i el senyor Amorós ens deia que també tota la culpa, per suposat, és d'Espanya. Home, jo, al representant d'Esquerra Republicana, li demanaria prudència, perquè vostès han estat els únics que han estat sempre en tots els governs que hi ha hagut en els darrers 10 anys, en tots els governs. Vostès han estat al govern. Vostès, com diria la meva àvia, volen ser la nòvia en la boda i el muerto en el entierro, perdó, per la comparativa. Vostès volen ser aquí oposició i govern als despatxos. Vostès volen fer tot, i no pot ser. No pot ser. I s'ha de ser molt prudent amb allò que es diu, perquè jo li recordo el que vostès van fer al govern. I li recordo com es fa el repartiment, ja li he dit, com vostès prefereixen pagar burocràcies i no polítiques socials i com vostè pugen els salaris als seus alts càrrecs i en canvi li treuen. I en l'àmbit de la corrupció no ens doni cap tipus de lliçó. I li vull comentar també al senyor Navarro. Home, senyor Navarro. Senyor diputat, sisplau, sisplau. Després ja tindran temps de tornar-li a respondre. Després tindran temps, cada un té el seu temps. Senyor diputat, continuï. Home, senyor Navarro, vostè també ens parla aquí com si vostè no hagués governat. Vostè va formar part d'un govern, el govern de Zapatero, que va fer la major retallada social de la història. És que vostè va formar part d'aquest govern, va formar part d'un govern que va congelar a les persones que cobren una prestació, que cobren una pensió, va congelar les pensions, va retallar els sous dels funcionaris, va fer una reforma laboral que va tenir una vaga general. Vostè va votar una estabilitat pressupostària amb la reforma del 135 de la Constitució espanyola. És a dir, tampoc ens pot venir a donar lliçons. En conclusió, jo crec que ara és el moment de recuperar consensos en l'àmbit de les polítiques socials, de l'àmbit de la pobresa. És el moment de recuperar el temps perdut. Ho hem d'aprofitar tots els grups parlamentaris que estem aquí. Pactem un full de ruta social per a Catalunya, per als catalans, donem un missatge a la societat, a les entitats, a les famílies, als ciutadans que ens estan veient, que ens podem posar d'acord per allò més important en la seva vida, com són les famílies. I que estem disposats a deixar de banda les nostres diferències per fer-ho. Per això deixin l'estelada, tornin de les seves vacances d'Ítaca, tornin a Catalunya i recuperin l'esperit del consens en l'àmbit de les polítiques socials. Gràcies, senyora presidenta, senyor president, entitats.